Bon dia, conills literaris. Avui cuinarem la literatura de la Kiera Cash sucant galetes de gingebre amb xocolata desfeta. Els ingredients són les galetes, la xocolata i aquest llibre que es diu La Selección. És el primer llibre d'una saga amb 4 llibres més, que per cert és una saga molt venuda en molt poc temps. Això vol dir que és un bestseller. Cada portada d'aquestes novel·les són diferents, ja siguin amb el vestit de la noia, amb el color de la portada, etc. Jo crec que només mirant-les pots pensar que pot haver un fil d'amor dins d'aquesta història. Aquesta història va sobre una noia que es diu America Singer i viu un amor secret amb un noi que es diu Aspen. Però clar, això fa que sigui més difícil el concurs de la selecció. Un concurs per acabar casant-te amb el rei Maxon, el rei de la illa. Però és molt difícil perquè ha de combatre contra 35 noies més. I clar, té moltes poques possibilitats. Però ja no us vull dir res més perquè vull que acabeu de llegir aquesta història vosaltres solets i que disfruteu tant com ho vaig fer jo en el mateix moment que me'l vaig llegir, perquè és una història magnífica, una història que et pot transmetre moltes emocions. A mi em va transmetre moltes, fins i tot vaig plorar i tot, o sigui, perquè passen cada cosa que t'emociona massa, saps? I dius, no pot ser. Però això és el que passa quan llegeixes llibres que t'encanten i que t'enganxen. I si voleu saber més novetats del meu canal, subscriviu-vos, feu-me like als vídeos i tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @cuinantliteratura. Adeu!